que havien de donar suport que poguessin. La proposta era modesta, això és la veritat, era per disfrutar els amics, coneguts, familiars, autors d'aquesta obra, però la veritat m'apareix que els manacorins i gent de pobles del veïnat que el veiem un parell, la veritat és que aquesta demanda que existeix m'apareix que fa que Ventura no fer més, i Ventura és aquí recordant i reflexionant. I jo crec que la reflexió avui vespre que jo ara faria és que només la feina de cada dia, la feina ben feta, l'estima per la gent i pel nostre país mos durà endavant. Moltes gràcies i molt gràcies. Moltíssimes gràcies. Després de tot el que ha dit tothom, després d'haver vist aquesta pel·lícula, la veritat és que ja se justifica per si que existeixi aquesta delegació de l'obra cultural, que les convid que vengueu a tots els actes i només afegiria una sola paraula. Gràcies. Gràcies a tots per veure. Si voleu, ara fareu passar aquí a mà dreta en aquestes portes, com he dit abans, un dels bons amics d'Antoni Riera, en Joan Segura de Muro, persona que fa una feina molt ben feta, cadascú a lo seu. Antoni feia 1000 coses bones, però en Joan Segura també els fa molt ben fetes i vos convidam que passeu per aquí i hi ha un petit refrigeri per tots els que voleu. Gràcies. Moltes gràcies. Tenim un petit objecte per a aquelles persones que normalment tenen en el nostre art. És un petit detall que l'obra cultural de Manacor té en cada un dels assistents i convidats que ho duim d'abroscom, les persones que, com vosaltres sabeu, a Manacor fan aquesta tasca. Per tant, Sebastià, Antònia i Biel, per favor, passau i prendreu aquest petit record del dia d'avui. Amb un parell de batudes més, no pareix que hi farem els 4 còmics d'or, si Eu creio que sim, que vai ser o prêmio, toma de botão, são bom mais alma, são bom mais alma. Deixar era classificada e a meta ali. han dit que els 3 no passarà. Ja ho veurem. Saps si vareu venir quan feia dissabte, ja vaig fer dissabte ja.
no m'hi vaig fixar, la veritat, que no sé què va fer Antoni, no sé què va fer. Moltíssimes gràcies. Les enviàvem, però li he dit que no li dono, no és meva. Tu ho vàrem tractar molt. Estaré cuidant sempre de la casa. Me tenia una Hivern, sense sabates i vaig passar una apretada a dins la sala, a casa meva, estenca, em vaig asseure estenca que canviava per gana, em vaig repetir l'escena un parell de vegades i hi havia un trispol d'aquests antics. Més, no sé què, vaig haver d'asseure una estona amb els peus a l'aire damunt de la cadira perquè no podia més. No, que meva era de Sant Macià, una casa dels que feia de Sant, de l'Amon Rafael Cigal. Ja no hauria tornat. Començant fa 30 anys i començant ara que era el segon any ja de Sant Macià, que està Antoni i Joan, el divendres que fèiem els balls i això, va venir Antoni, ja sé que molt guapa, simplement en el postes que ell va procurar. Imatges de molt sinceret i vam arreglar aquest problema important que tenia que era trobar un carrer que no hi hagués aquest senyal de tràfic o l'estat encara com tenen la televisió i no viu allà. I el de l'electricitat, això que aquesta pel·lícula, en aquell moment a Folaní van començar a fer alguna cosa en vídeo, però és una cosa